Cales Coves és la necròpolis prehistòrica més gran de Menorca. Té més de 90 coves, un important embarcador, una murada. A més, és un monument molt espoliat. Per això, si em votes, t'hi concediré una visita en la qual reflexionarem sobre la relació entre humanitat, entorn i patrimoni. I jo soc Andreu Cervera, un ciutadellenc de 20 anys, estudiant de filosofia, política i economia. El que em mou estudiar una carrera tan peculiar és la voluntat d'entendre què és l'ésser humà. Per això, em faria molta il·lusió preparar una visita a Cales Coves per intentar entendre com eren els antics pobladors de Menorca, com vivien, com s'organitzaven, quines eren les seues creences, rituals. Finalment, crec que seria interessant una visita així per poder xerrar també sobre la importància de Menorca talaiòtica com a element característic d'aquesta illa. Moltes gràcies.